triste. Pero ya encontraremos una nueva amiga. Sí, la encontraremos. Querida abuelita, després d'un viatge molt llarg de molts avions vam arribar al poble de Catalunya, on viurem a partir d'ara. Al principi va ser una mica difícil, perquè la casa estava buida, el papa no tenia feina i jo no tenia cap amiga. Et trobava molt i molt a faltar. Un dia al col·le vaig conèixer la Martina i ara som molt amigues. I amb la Martina juguem a molts jocs, però el nostre preferit és el pessebre vivent. La Martina m'ha explicat que cada Nadal tot el poble, sí, tot el poble es vesteix i fan un pessebre vivent, amb animals reals i tot. Cada família fa un ofici diferent, la fusteria, el mercat, l'anunciament i fins i tot hi ha un ramat d'ovelles. És com viatjar en el temps però en la vida real. I iaia, això no és tot. Ara el papa treballa amb la mare de la Martina a l'hort. I com en Cris acaba de néixer, ens van proposar de sortir al pessebre, a l'escena del naixement. Em vaig posar supercontenta quan ens ho va dir, perquè ens veuria molta gent. Amb la Martina vam treballar molt i molt per muntar la parada. Espero que puguis venir aviat.